Hola, en este tutorial anem a veure com es fa per a crear un blog amb seccions fixes i secció de notícies, però amb la particularitat que la secció inicial no és la dels articles o les notícies, sinó que és una secció estàtica o pàgina. Normalment utilitzem els blogs amb una secció central on estan les notícies, i a banda poden haver pàgines que segons la plantilla es mostren en la part superior o en la barra lateral, que són informacions que no canvien amb el temps. Normalment la pàgina d'articles és la inicial, però aquí anem a veure com podem fer que la pàgina inicial sigui una pàgina o una secció fixa. Per tal de veure com està fet, utilitzarem un blog que ja està creat i que podeu consultar si teniu necessitat de veure com funciona. La idea principal és aquesta, que a través d'un blog nosaltres podem organitzar seccions fixes i seccions de notícies, però no hi ha per què o no és obligatori que la secció de notícies o d'articles sigui sempre la primera que veiem. En aquest exemple, la secció d'articles o de notícies és una secció més i quan hi accedim podem veure o llegir el recull de notícies, però el blog està estructurat bàsicament a partir de pàgines o seccions més o menys fixes. Això pot ser d'utilitat per a un centre educatiu o per a un docent, perquè el blog no només té utilitat per a publicar articles o notícies o novetats, sinó que també el podem estructurar en unes seccions més immutables amb el temps i que normalment no s'utilitza tant per desconeixement. Per fer-ho hem d'anar al tauler del blog, veurem la part on es gestionen les pàgines, que seran les seccions amb informació fixa, i després la part on es gestionen les notícies, que són les entrades o els articles. Si anem a la secció de pàgines, podem veure el conjunt de pàgines que composa el blog i l'ordre en què es mostren. Si en volem afegir més, si volem canviar o editar-les, es fa de la mateixa manera com es faria en un article, donat que l'editor és molt similar. Només canvia un poc el terme. Si el que editem és una pàgina o si editem és un article, doncs l'ordenació és diferent. Per tal d'aconseguir que la pàgina inicial sigui una secció fixa i no sigui les notícies, hem d'anar a opcions de lectura, que es troba dins de les opcions del blog. Allí normalment l'opció que està habilitada és les darreres entrades, però nosaltres en aquest cas l'hem canviat perquè es vegi una pàgina estàtica i aquí li diem quina és la que volem veure. I després, en un segon pas, el que fem és assignar els articles que hi posem a una pàgina, a un nom de pàgina. Així, el que hem fet en la pantalla anterior ha sigut definir com a lloc d'inici del blog la informació inicial i els articles, que és la secció de notícies, li hem assignat un identificador de pàgina perquè ens aparegui ordenat a la part superior. Però no serà aquesta la porta d'entrada usual, sinó que quan el blog comença sempre ens mostrarà la secció o la pàgina anomenada informació inicial. Aquí podem veure com quan s'inicia el blog sempre ens apareix la secció que nosaltres hem definit, que es mostra inicialment, i que la secció de notícies s'ordena com una pàgina més i
ens apareix a la part superior, ubicada en l'ordre que nosaltres volem. Cal dir també que segons el tipus de plantilla, les pàgines ens apareixeran a la part superior, com en aquesta, o només a la part lateral, si utilitzem un widget, etc. La ubicació de les pàgines és un poc diferent depenent de la plantilla que escollim. I fins aquí el tutorial de com organitzar un blog utilitzant les pàgines com a seccions d'informació fixa.